Com ja sabeu, aquest any és l'any Llull i s'ha fet un acte commemoratiu d'aquest escriptor i pensador a l'Oficina Catalana de Cardedeu. Els participants han estat els voluntaris i els aprenents. L'acte se celebrava en els 700 anys, no?, de l'any Llull, a propòsit de la seva mort, i també els 25 anys com a parella lingüística que es fa des del Consorci de Normalització Lingüística. Han explicat la vida de Ramon Llull i el perquè de la seva importància a la nostra cultura. Ha sigut un homenatge al creador del català antic. Aquest escriptor d'obres va posar el català com una llengua de molt prestigi. Ho diem, doncs, per fer aquest inici del voluntariat dedicat a Ramon Llull. Fer un acte senzill, amb la participació també d'alumnes. Des de l'Oficina Catalana aquí hi havia, bàsicament el públic que hi havia avui en aquest acte, eren alumnes dels cursos de català i també voluntaris i aprenents que participen en el programa del voluntariat per la llengua, el programa aquest de les parelles lingüístiques. Cada cop som més parlants d'aquesta llengua. Gràcies a aquest creador de paraules tenim la base lèxica i sintàctica del català.